Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, i somríe-la la vida. El Teatre Núria Espera es posa a punt per la propera temporada d'Arts Escèniques. Ara mateix, durant el mes de juliol i agost, s'estan duent a terme millores, reparant les goteres del vestíbul i millorant la posició de les butaques de platea. Però bueno, hi havia una mica de problemes de desnivell, d'algunes butaques de pica-pelús, això doncs, estaven una miqueta desequilibrades, també aprofitarem per numerar i millorar tota la comoditat. I una tercera fase, que és la de posar uns panells acústics per millorar molt bé molt més la sonorització bueno, dels actors o quan estan actuant i tal, que hi havia una mica de dificultats, i posarem 6 panells per absorbir el so i poder doncs, donar una millor acústica. Les diferents reparacions tenen un pressupost de més de 60.000 euros. Bueno, estem parlant d'uns 43.000 la part de reparacions generals de l'edifici, uns 9.500 la part de butaques i uns 20.000 euros més o menys de tota la part de sonorització. Es preveu que aquestes reparacions de millora puguin estar enllestides abans, ja de final d'agost.